L'empatia és la capacitat de comprendre les emocions, necessitats i desitjos dels altres. Aquesta fase ens serveix per centrar-nos en les persones per qui dissenyem. Què els preocupa? Què necessiten? Què desitgen? Per empatitzar, haureu de observar i ser curiosos. Interactuar i dialogar amb aquestes persones per comprendre-les millor. Identificar i tenir en compte la diversitat de les persones per a les qui dissenyeu. Ser inclusius. Descobrir necessitats i oportunitats evidents i també les no tan evidents. Tenir un coneixement profund d'allò que voleu millorar i de les persones que hi participen és la base per fonamentar el vostre procés de disseny. Definir es basa en reflexionar sobre el que hem après a la fase d'empatia. Definir consisteix en sintetitzar i identificar patrons temàtics. L'objectiu és trobar problemàtiques i oportunitats per poder concretar un repte de disseny motivador. Per definir, haureu de emmarcar i posar focus en el problema a resoldre. Utilitzar-ho de referència durant tot el procés. Inspirar el vostre equip i el vostre entorn. Definir un repte concret, però alhora prou ampli, ajudarà a estimular la generació d'una gran diversitat d'idees. Idea és la fase del procés de design thinking centrada en generar una gran quantitat d'idees i propostes alternatives. És l'hora de la pluja d'idees. Idea consisteix en passar d'identificar problemes i definir reptes a plantejar solucions. Portar la vostra creativitat al màxim i generar idees. Com més variades, millor. Per idear, haureu de imaginar moltes idees, totes són benvingudes. Ser atrevits i fer propostes que surtin del que és habitual. No la jutgeu. Ser creatius i oberts de ment, perquè les propostes menys convencionals poden ser les més exitoses. Ara ja teniu moltes idees. Quedeu-vos amb aquelles que us semblin més interessants. Prototipar és construir una versió tangible d'una idea. Un prototip pot ser qualsevol cosa que tingui una forma física. Una paret plena de pòstits. Un joc de rol. Un espai. Un objecte. Una interfície. El més important és que pugueu jugar i experimentar amb ells. Els objectius són eliminar ambigüitats, resoldre desacords i millorar els vostres dissenys. Haureu de compartir els vostres prototips per obtenir els comentaris dels futurs usuaris i aliats. Aquestes valoracions us ajudaran a millorar les vostres propostes. Iterar aquest procés tantes vegades com creieu necessari. Aprendre i millorar gràcies a la filosofia d'assaig-error. El secret d'aquesta fase és prototipar ràpid i de forma econòmica. Això us permetrà veure possibles mancances molt aviat i poder-les resoldre a temps.